no vol jugar perquè el carrer vessa de sang i ets tu qui l'omples. On vas quan ja l'infant no pot mirar ni el blau del mar ni aquell cel clar i ets tu qui el roba. On vas amb les banderes i avions i tot el cercle de canons que apuntes al meu poble. On vas amb la vergonya per calor i en el fusell hi dus la por que apuntes al meu poble. On vas quan ja l'infant no vol jugar perquè el carrer vessa de sang i ets tu qui l'omples. On vas quan ja l'infant no pot mirar i el blau del mar ni aquell cel clar i ets tu qui el robes. M'agradaria acabar aquest trosset que faig sol amb els meus companys amb una cançó que és un tros de Viatge a Ítaca, perquè jo que em considero un aspirant a ciutadà dels Països Valencians del Nord, allà a prop de la frontera, penso que hauríem de fer veure que anirem molt més enllà, molt més lluny d'aquesta comunitat valenciana. Més lluny hem d'anar, més lluny dels arbres caiguts que ara ens empresonen. Ara acompanyarà a Lluís Llach la banda municipal de Castelló de la Plana, dirigida pel mestre Joan Garcés.
Quan el vent és l'antic camí
que davalla muntanyes per poder-te dur el seu bes. I en l'amor és brau i en el joc fidel. Penso que he tingut sort de poder obrir els meus ulls aquí. Quan el mar és l'antic mar que et penetra les roques i amara la teva pell. I en l'amor és brau i en el joc fidel. Penso que he tingut sort de poder obrir els meus ulls aquí. Temps de fileres de carros mandrosos que anaven buscant l'horitzó. Temps de llonguet i la bossa de cuiro per anar a escola i cara al sol. Temps de dir mossèn fa més d'un mes i no sé com has pensat més he tingut. Fes un frau mig, fes un frau mig. Que les parts és pecat, valga'm Déu. Heu l'infern s'han cremat, valga'm Déu. Ai, pels anys 50, la moral dins d'un bastó. Que quan el sol se'n va dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren. I com m'agrada a mi. La sedueixi tant i abans que sigui massa tard reclama el dret al meu forat.
que l'acte d'avui tan emotiu troba un buit considerable amb l'absència del nostre enyorat amic i mestre Manuel Sánchez Guarner, ell, amb la seva paraula sempre o quasi sempre calmosa, però sovint també abrandada, hauria posat les coses en el seu lloc probablement més bé que jo. Però ell no és entre nosaltres, o és entre nosaltres més que mai, perquè el tenim en la memòria, en una memòria que durarà tota la vida. Acció Cultural del País Valencià ens ha convocat sí i avui a commemorar el 50enari de les normes de Castelló. Una límpida evidència. Fa 50 anys que van ser concordades i generalment acatades. A través d'elles hem entrat en la normalitat. Bo és que ara vosaltres i jo, escriptors i lectors, mestres i alumnes, sabuts i poble, ho reconeguem i que reconeguem que no hi ha altra eixida possible. Personalment crec que no tot és una qüestió de divergència d'ortografies. En realitat, o ens recobrem en la nostra unitat o serem destruïts com a poble, o ara o mai. Ja sabeu que el dia 16 de desembre de l'any passat ens va deixar un home que va perdre la vida en el difícil esforç d'estudiar la llengua, la història, la literatura i la cultura popular dels valencians. Va morir un mestre, un home bo, sempre disposat a servir al país. El doctor Sánchez Guarner era també un dels signants de les normes de Castelló. I com ens ha dit abans Joan Fuster, el doctor Sánchez Guarner hauria d'haver estat ací entre nosaltres. Sánchez Guarner, ja ho sabeu, ha estat objecte de tota classe d'homenatges al País Valencià i a tots els països catalans. S'ha fundat un premi d'estudis lingüístics del català que porta el seu nom. Carrers, places, biblioteques, centres escolars porten ja també el seu nom. Si ell no pot estar entre nosaltres presidint-nos, està almenys representat per la seva vídua a la presidència. I també està representat per tots els seus alumnes i per tots els que van aprendre d'ell lliçons inesborrables. Ara ens parlarà el seu fill, el doctor Manuel Sánchez Cabanillas. Amics, en la meva presència ací vull simplement agrair l'homenatge que avui feu a la memòria del meu pare.
una multitud de pobles, de barris, de comissions, de personalitats, han convergit en aquest homenatge a través d'una sèrie enormement llarga i emocionant d'activitats per tot el País Valencià. Això significa, d'una manera innegable, que la lliçó de Manuel Sánchez Guarner no ha quedat desatesa, que tots els seus anys de treball agitat, que totes les incomprensions i les violències de què fou víctima tenen finalment un sentit. El meu pare sabia que un país no és un home. Tot depèn de tots, del que tots fem i del que tots farem. La màxima alegria del meu pare en els seus últims anys era veure que hi havia unes generacions que substituirien a la seua i que la substituirien dignament. En això confiava i en això confiem. Per això, ell treballava com si sempre, cada dia, tingués l'endemà assegurat sense falta. Nosaltres, vosaltres, som el seu endemà, la seva continuació i la projecció del seu esforç cap al futur. Moltes gràcies. Ensix el sol, per Mallorca ensix el sol, bonica morena, i per Castella s'apaga, i per Castella s'apaga. El sol els galls canten, quan ix el sol els galls canten, bonica morena. Quan se ponca el lleni dorme, quan se ponca el lleni dorme. Està despert, viu i parla,
somnia bonica morena. Qui somnia no en trau res i després es desenganya. Hi havia una volta un poble que dormia bonica morena, i de tant que va dormir despert i tot somniava. Cal que pugem al Montgó, que isca el sol abans de l'alba bonica morena. Cal que velen per la nit, llancem l'engany dins de l'aigua. Per Mallorca ensix el sol, per Mallorca ensix el sol, bonica morena, i per Castella s'apaga, i per Castella s'apaga. En este país, senyors, ens fa falta molta llenya per mantindre la caldera i anar recoguent els cigrons. Ni petrolis ni carbons tenim prou per fer-la moure, i tant al ric com al pobre importa menjar el foc. Què farem de tanta fàbrica i tan poca gasolina? S'enredra l'economia i perilla l'armosar. Ai, món, quantes voltes pegues que mos dus abans. Ho hem gastat tot en la sembra i ara no podem regar. Ai, món, quantes voltes pegues que mos dus abans. Ho hem gastat tot en la sembra i ara no podem regar. Desfarà l'emboli per poder tirar avant. Cal presentar uns bons plans que ens eviten l'esclafit i músiques celestials van baixar des de la trona i sempre menjar mos donar. T'he preparat el bullit, l'energia nuclear serà la millor manera
el bullit he preparat i amb el cuinat sense enfita i aquí de molt aprofitar una central nuclear molt enclavat a cofrents i a pressa passen les coses com són grosses n'entren poques si en vols més per al cavall i abans de semblar un progrés història no hi ha més que una farem la pàtria en la lluna per tots els segles, amén. Ai, món, quantes voltes pegues que mos dus avant. Ho hem gastat tot en la sembra i ara no podem fregar. Ai, món, quantes voltes pegues que mos dus avant. Ho hem gastat tot en la sembra i ara no podem fregar. I que conta, entre altres coses, la història de Joan i Carima, dos, Joan, un valencià que se'n va anar a treballar a l'Alger a principis de segle, després de la Guerra Civil Espanyola concretament, i a guanyar-se el jornal, com tants mils i mils de valencians i d'europeus, i allà es va casar amb Carima, una algeriana, va tindre una filleta mora, es va implicar en totes les preocupacions i les lluites d'aquell país per la seva independència cap als anys 60 i ja de vell, cap als nostres dies, va tornar al seu poble, a Callosa d'en Sarrià, la seva filla Moreta, a descansar els últims anys de la seva vida. I en esta cançó li recordava a la seva filla, Carima, el seu naixement en la casba de l'Alger i li recordava sa mare, que va morir i va quedar allà soterrat. Casba en moviment, no comentava altra qüestió. De quin color naixqué la teua pell, blanca o morena de l'Alger. Mora i ben mora és la xiqueta de Joan, i el meu amor de la terra i el meu amor cap a ta mare van créixer junts al teu voltant. I ben mora és la xiqueta, mora és la filla de Joan. I el meu amor cap a ta mare van créixer junts al teu voltant. Xilava de setí i un gran turbat per l'ocasió. I al teu voltant la festa començà amb els amics i amb mirat. Mora i ben mora és la xiqueta, mora és la filla de Joan. I el meu amor cap a ta mare, hort de la terra on dorm per sempre, tu, filla meua, em guardaràs. Mora i ben mora és la xiqueta, mora és la filla de Joan. I el meu amor cap a ta mare, hort de la terra on dorm per sempre, tu, filla meua, em guardaràs.
Començarem per un poema que és epístola a un amic, carta a un amic. És un poema que va escriure Ibn Amira d'Alzira, ja en el desterro, en Àfrica, en el Magreb, plorant la pèrdua de la seva terra, d'esta terra. Els ulls que no paren de plorar, que del teu cor que ja no troba sosseig. Patisses la ferida d'una vella que ha marxat. És la joventut perduda que torna com un viratge. Oh, és el temps que ha dut dolors, com cap crònica no diu. València ara en mans d'un infidel que n'ha fet llar. Cal vent camp de misèries, ai, peruts per molts traïdors. Què en faran dels monuments aquesta gent? Ai, què en faran dels monuments? Cal vent camp de misèries, ai, peruts per molts traïdors. Era tan bella amb els seus fins i rius, que les nits totes tenien un dolç perfum a narcís.
Vaig dur les guarde vers un rierol clar i lluent, transparent com despí, i un vell vailet vaig veure que nadava mirant amb ulls de tímida gasela. I un albenig d'un salmet d'aigües blaves amb carpa mirava per l'espuma d'un vol de perles el tapava un punt per reeixir radiant un poc més lluny. Este tercer poema que vos cantarem del xarcal andalús, d'aquelles persones que visqueren fa tants anys en esta terra, pues és un poema que va escriure un tal Ibn al-Labana de Dénia, o més que de Dénia, d'unes cases que hi havia prop de Dénia i que depenien d'allí jurisdiccionalment, d'un caseriu que es deia Benissa. El poema es titula Les pigues. És una pluja de pigues sobre la cara de la enamorada. El poeta veu, li agrada tant la seva xicona, que veu que és com si un estol d'estrelles li hagueren plogut sobre la cara i s'hagueren ennegrit damunt d'ella. Aquesta és la història del poema, un poema que pareix fet en sum, una miqueta precoç per a la seva època, per al nostre gust. Aixecar les guardes